Fa 25 anys que la Fundació Josep Carreras lluitem contra la leucèmia. Hem fet possibles més de 6.000 trasplantaments de medul·la òssia, hem atès 17.000 famílies i hem invertit 100 milions d'euros en recerca. Avui encara perdem un de cada quatre nens i la meitat dels pacients adults. Ajuda'ns a salvar-los. Fes-te soci de la curació de la leucèmia. Està gravant. La divisió.
Gracias.